A continuació, un resum d'un capítol de Radio Hadrian. Soc en David Reventós, aquest és el capítol 91 de Radio Hadrian. Parlarem de la roda de premsa de Jordi Sánchez, també de la roda de premsa d'Oriol Junqueras. Parlarem de vídeos d'esquerra per coaccionar a votar les eleccions espanyoles. Parlarem de robots i vots processistes. Quan algú fa servir determinades frases vol dir que és algú que va de mala fe i no cal perdre-hi temps. Parlarem de tot el que ha fet Espanya perquè votis. Parlarem del submarí Front Republicà. Parlarem d'arrimades a Vic o a Rentería, de Cayetana Álvarez de Toledo atacant TV3. Parlarem d'un gràfic sobre les zones en què un es pot ubicar adaptat al nostre cas. Parlem de fer l'esforç per entendre el que està passant i no quedar-nos només en les versions que ens donen. Parlar d'un vídeo de Xavier Climent i de qui és Xavier Climent, breument de l'acord Bildu-Esquerra. Com ja sabeu, som cada cop més, estem guanyant, això ho guanyarem, i visca Catalunya de nou lliure.